23 establiments. 23 establiments els que participen al concurs aparadors, perquè dintre de la Nit en Blanc són molts, són molts més. Pràcticament, són, si no em falla la xifra, són uns 120 comerços que participaran a la Nit en Blanc. 23, que ara ja són 24, des de l'última nota de premsa ha augmentat un comerç més, que participen al concurs aparadors, que de fet ja va començar dissabte passat i que durarà fins a dissabte vinent. Ara hi ha en marxa, per part de l'Ajuntament, un projecte força interessant, que és allò dels pressupostos participatius. Fa poc han fet públiques les xifres de les propostes que han rebut, que són 955, però de les 955 només dos de comerç. Et sorprèn? Em sorprèn? No, perquè potser el comerç és una iniciativa privada i per tant els ciutadans suposo que volen fer coses que siguin més públiques, no tan privades. No conec precisament aquestes dues iniciatives, però suposo que deu venir per aquí, no m'estranya. Vosaltres com a Sant Cugat Comerç no heu participat? No hem participat, no. Una gran superfície de moda a Rius i Taulet. Es va parlar com una proposta que la gent volia i que tal vegada en els nous edificis que estan fent allà on estava la benzinera podia anar una gran superfície de moda. No sé com veieu que pugui arribar una gran superfície que igual trencaria una mica la lògica del petit comerç. No. A veure, nosaltres el que necessitem a Sant Cugat i que no tenim és una gran locomotora comercial. Un comerç que per ell mateix sigui capaç d'atreure molta gent. Perquè, de fet, nosaltres defensem el model de comerç de proximitat, però sabem que el comerç dels grans operadors existeix i no deixarà d'existir. Inclús, nosaltres no volem impedir que els nostres clients puguin comprar en aquestes marques. El que voldríem és aprofitant-se de l'atracció que tenen aquests tipus de comerços. Volia comprar un producte que venen en aquestes grans àrees i vaig anar a un comerç de proximitat de, diguem, un conegut, no eren amics, però coneguts, havia sigut client feia anys, i per sorpresa li vaig comentar, mira, en aquesta botiga m'ofereixen aquest producte en aquest preu, i em va dir, mira, jo t'ho puc oferir més econòmic. Davant de la meva sorpresa, pensant, home, m'estàs oferint el mateix, realment la mateixa qualitat? Sí. Inclús una mica superior en aquestes gran àrees. Per tant, moltes vegades estem equivocats com a clients. Pensem que el fet d'anar a una gran àrea aconseguirem un preu més econòmic i potser no és veritat. En Cugat tenim dues associacions comercials, la vostra i Centre Vila, i que sembla que sempre hi ha hagut certa desavinença entre una i l'altra. No? Si ens remuntem al 2012, ells deien que si tenien pressions per entrar a Sant Cugat Comerç, de tant en tant també algun post en Facebook han fet crític, no sé què passa entre dues associacions, que al final l'objectiu és el mateix. Mira, doncs nosaltres, polèmica no hi ha. Nosaltres hem sigut sempre, des del primer dia que es va crear Sant Cugat Comerç, una associació oberta i de pressions en absolut, perquè si haguessin hagut aquestes pressions o haguessin funcionat, el Centre Vila estaria dintre de Sant Cugat Comerç i no és així. Per tant, nosaltres sempre el que hem fet és convidar a les persones que estan a Centre Vila a que puguin entrar a Sant Cugat Comerç. Sempre els hem convidat de manera amigable a formar part inclús de la nostra junta directiva per treballar plegats, perquè creiem que hem de treballar per Sant Cugat i no només per carrers concrets. I fora d'això, nosaltres som tan amics d'ells com de qualsevol altre comerç. Per tant, no volem fer polèmica ni hem volgut, diguem, pressionar a ningú. De fet, ells continuen existint, potser amb poca força, perquè queden pocs comerços associats a la seva entitat, però nosaltres, evidentment, lliurement, podem fer les nostres activitats i ells poden organitzar les seves. Que una persona com Maite Pérez, que va estar en Sant Cugat Comerç, hagi passat a la vida política i ara sigui regidora, no és un risc per a l'associació en què se'n vincula amb la idea d'estar a favor del que proposa tal partit i no de tal... Bueno, és un fet real que ara la regidora és la nostra expresidenta, però clar, nosaltres en la vida personal i privada de les persones que formen part de l'associació no podem formar una opinió. Per tant, dintre de l'associació segur que hi ha membres de partits o com a mínim ideologia de diferents partits, ja siguin d'esquerra, de dreta, del color que sigui, i nosaltres aquí no ens podem ficar.